Hola, què tal, família viatgera? Avui, com veieu al títol, us parlaré una mica dels safaris, d'acord? Per una banda, volia explicar-vos la meva experiència personal, com vam anar a safari a Tanzània, i per una altra banda també resoldre uns quants dubtes que em veu formular via Instagram i que, des del meu humil punt de vista, intentaré resoldre, d'acord? Què tal és anar de safari? Aquesta és una de les primeres preguntes que em veu formular. Us diré que és increïble, és meravellós. Anar de safari vol dir veure animals en el seu hàbitat natural a una distància a la que ni t'imaginaries, d'acord? Hem arribat a veure lleons que si apropaves el braç cap a baix del cotxe els tocaves, evidentment no ho vam fer, ens hauríem quedat sense braç. El fet de també haver-ho fet a Tanzània és molt especial, ja que als parcs naturals de Tanzània tenen prohibit disparar als animals. Això sona una mica fort, perquè quan a vegades aneu de turistes diu, bueno, però si l'animal t'està a punt d'atacar, tenen altres mètodes, però no els hi dispararan. I això està molt bé perquè fa que els animals s'acostin. L'experiència que es té és molt bonica. El tema dels guies també és molt important. Nosaltres vam tenir la sort de comptar amb el Gottfried, que és una persona que en sap moltíssim dels animals, ens va explicar cada una de les espècies que vam veure, des dels lleons fins a les zebres, passant pels nyus, les impales, les gaseles de Thompson, tots els animals ens va explicar mida, forma de vida, com es relacionen, a quins llocs es troben, què els agrada fer, tot. Fins i tot, en algun moment, ell feia una aturada tècnica al mig del camí i ens deia, ara parlarem de tal tema. I ens estava parlant durant 5-10 minuts sobre una cosa que després ens serviria molt per entendre el que anàvem a veure. I també és molt important dels guies la vista, d'acord? Evidentment, estan tots connectats per unes emissores en les que es van dient hi ha tal cosa aquí, hi ha tal cosa allà, però evidentment, si tu no ets qui l'has vist, potser quan arribes a aquella zona, aquell animal ja ha marxat, o potser hi ha tantíssims cotxes que tampoc no hi veus gaire, no pots fer una foto bonica, o els mateixos cotxes que hi ha allà fan que l'animal digui, mira, millor me'n vaig d'aquí. Si tu ets qui veus l'animal de primera mà, evidentment tens molt de guanyat, i en aquest cas el Gottfried era la bomba. Jo recordaré tota la meva vida el moment en el que, mirant només així de reull un moment mentre conduïa, va aturar el cotxe i ens va dir allà al final hi ha un guepard que a més està buscant una presa perquè està molt prim i té molta gana. Jo vaig agafar els binocles, vaig començar a mirar allò a la zona on m'havia dit ell i no veia res. I ell, sense binocles, l'havia vist perfectament. Al cap d'uns 5-10 minuts vam veure com es posava sobre d'una pedra i allà sí vaig dir, ostres, doncs és veritat, hi ha un guepard. I ens vam esperar 20 minuts més i ens va passar per davant i va ser una de les coses més bèsties que hem vist en un safari. Llavors, nosaltres vam fer els 4 parcs naturals, que són el llac Manyara, Tarangire, Ngorongoro i Serengeti. D'acord? Són molt diferents. Sí que és veritat que potser Manyara i Tarangire són menys coneguts, però per una banda, és important visitar-los perquè tenen zones de paisatge bastant diferent a Ngorongoro i Serengeti i després perquè si heu d'anar cap a la zona de Serengeti i Ngorongoro molt probablement haureu de passar igualment per allà perquè si no feu massa trajecte sense un lloc per dormir pel mig. Us comento, llac Manyara és bastant selvàtic, té la zona del llac, com el seu nom indica, on hi ha moltíssims ocells, moltíssims animals aquàtics, vam veure també moltíssims ramats de nyus i és molt bonic de veure, perquè és probablement dels 4 que vam veure, tret una part de l'Ngorongoro, de les zones més frondoses. Després tenim Tarangire. Tarangire, en el moment en què vam anar nosaltres, estava molt sec, hi ha com la llera d'un riu que no hi havia aigua en aquell moment, i el que és més impressionant de Tarangire són els baobabs. Hi ha uns baobabs increïbles, preciosos, d'acord? També els animals que s'hi veuen potser són una mica diferents. A Tarangire vam veure més elefants, girafes, zebres, nyus, i a llac Manyara potser això, doncs moltes més aus, hipopòtams, i després venen els dos gordos, els dos grossos, que són Serengeti i Ngorongoro. L'Ngorongoro, com molt bé deveu saber, és un cràter volcànic que dintre hi ha com un ecosistema molt particular, d'acord? La zona de l'Ngorongoro és bastant seca, nosaltres vam anar-hi al setembre-octubre i estava tot molt sec, de fet hi havia com remolins de pols, i després hi ha la zona del llac on de cop és una explosió de natura. És preciós
perquè tu pots estar fent un pícnic al llac de l'Ngorongoro, estàs menjant allà tranquil·lament i vas veient els hipopòtams i tal, i quan agafes el cotxe i has circulat 2 minuts, comences a veure ramats d'elefants, comences a veure famílies de lleons, i penses, ostres, que fa 2 minuts estava jo aquí al costat. I Serengeti, clar, no sé si també és per extensió, jo en això no sóc un expert en temes de biologia i zoologia, però, clar, Serengeti és descomunal. De fet, el Serengeti és la part del Masai Mara, que seria Kènia, doncs quan passes a Tanzània s'uneixen i allò és el Serengeti. I és enorme. O sigui, nosaltres vam estar fent quilòmetres i quilòmetres i quilòmetres pel Serengeti i no vam arribar a fer totes les zones perquè és molt gran. El Serengeti el que té, entre altres coses, de bo és que trobes de tot. O sigui, jo recordo que vam entrar al Serengeti el dia del meu aniversari, que havíem passat tot el dia circulant, havíem hagut de passar a fer una cosa del cotxe, de reparar tal, i pensava, ostres, el dia del meu aniversari no em donava temps a veure quasi res, quina llàstima, tal, només dormirem allà. I què va? O sigui, va ser entrar al parc natural, vam començar a veure hienes, vam veure lleopards d'aquests dels arbres que us comentava abans, vam veure lleons amb les cries agafant-los amb la boca, vam veure de tot. I de fet, o sigui, fins i tot a la zona on dormíem, que dormíem en unes tendes ben aclimatades però tendes, era impressionant perquè s'acostaven moltíssim als animals. O sigui, nosaltres algun cop que havíem anat a dinar al campament, estaves dinant, ens ficàvem la taula ben a prop de la porta de la tenda, i veies passar totes les zebres, els nyus, les girafes per allà davant, i era un espectacle increïble. En aquest sentit, tal com us recomano molt que pugueu fer tots els parcs si voleu, o si teniu poc temps, feu els més importants, sí que no us recomano tant el tema de les visites als poblats. Us comento. A nosaltres la visita al poblat Masai ens va semblar una turistada, d'acord? Sí que és divertit, saltes amb els massais, t'expliquen una mica tradicions i llegendes, entres a dintre del campament, t'intenten vendre coses, veus com van fabricar les seves cases, que això sí que és molt interessant. En canvi, ens va agradar bastant més l'experiència amb els de toga i amb els buximans. Els de toga són artesans meravellosos i fan puntes de fletxes, fan ornaments, pulseres. De fet, la Marió ens vam casar amb una pulsera de toga posada cadascun. I estava molt bé, ens explicaven també arrel d'això doncs, quins intercanvis fan entre ells. Els buximans són caçadors, doncs, ells són els que tenen la carn i la pell, els de toga els hi proporcionen les puntes de fletxa de metall perquè puguin caçar millor, i com es generava el tema del comerç. Els buximans, crec que això ho he explicat en algun altre vídeo o alguna cosa, però va ser una experiència molt xula. Vam arribar i ens feia una mica de por perquè el nostre guia no podia venir amb nosaltres perquè no parlava l'idioma dels buximans, i ens va deixar amb un amic seu i ens va dir, sobretot, no us aparteu mai del guia perquè us ficareu pel mig de la selva i tal, i que no us passi res. Total, que el nostre guia amb els buximans es va quedar al poble perquè li havien d'arreglar les sabates, que se li havia desenganxat la sola, i es va quedar allà. I ens va dir, seguiu aquell home d'allà. I ens vam ficar a seguir la partida de caça. Van caçar un dic-dic, que és com un cèrvol petitó, i vam participar una miqueta tot el ritual que fan ells quan cacen una peça. I va ser una experiència molt, molt, molt xula. En resum, el safari és molt recomanable. Ara bé, quadreu molt bé què voleu veure i quina despesa voleu fer. I aquí una altra cosa que té un safari és que és car, d'acord? Nosaltres, per exemple, vam pagar, si no recordo malament, ho vaig estar buscant ahir per donar-vos la dada exacta, però eren aproximadament uns 2.000 euros per persona. Nosaltres vam fer una setmana sencera de safari, que molta gent fa 3 dies, 4 dies, perquè una setmana és cansat, d'acord? Tingueu en compte que estàs tot el dia dret en un cotxe, acabes fent i acabes amb el coll, l'esquena, acabes cansat, encara que estiguis tot el dia dintre del cotxe, que no sigui un vaig caminant o vaig pujant una muntanya, cansa, d'acord? Una altra cosa també, nosaltres vam pagar molts diners, però anàvem sols al cotxe. És molt bonic poder compartir aquesta experiència només amb qui tu vas, perquè a vegades veiem cotxes atiborrats de gent que, a més, si has de fer una foto i està a l'altra banda on estàs tu assegut, has d'anar traient els colzes per fer la foto, nosaltres no teníem cap problema. Anàvem la Mari i jo en un cotxe on hi caben 6 persones, teníem la nostra nevareta amb les aigües per anar-nos assortint,
i teníem tot l'espai del món per moure'ns per allà. Aleshores, anem una mica més al tema dels dubtes que em preguntàveu vosaltres, d'acord? Una de les preguntes que em fèieu era el tema del preu, que més o menys ja us l'he contestat. Aproximadament una setmana de safari fent Tarangire, Manyara, Ngorongoro i Serengeti són uns 2.000 euros, d'acord? Per persona. A partir d'aquí també depèn de quin tipus d'allotjament trieu i una sèrie de variables. Nosaltres, per exemple, vam triar dormir a una tenda al Serengeti perquè l'experiència ens semblava molt més autèntica. Evidentment, cadascú pot decidir. També un fet que ens va fer decidir això era que molta gent que estava fent els safaris a la mateixa zona que nosaltres ens comentaven que, clar, ells havien de marxar una mica abans perquè havien de sortir del parc per anar als típics lots aquests que es veuen als documentals, on sí, eren més luxosos, veien tot el Serengeti a baix i tal, però per nosaltres ens va semblar més bonic i més autèntic dormir en una tenda i simplement cada matí ens llevàvem, ens rentàvem la cara i au. Més dubtes. El tema dels nens. Jo ho vaig pensar en el seu moment, perquè recordo perfectament el moment del guepard de pensar, ostres, si jo tingués una criatura ara, com ho fas per dir-li no et pots moure, perquè ara mateix el guepard es pensa que ets part del cotxe, però si fas molt merder o molt soroll, potser ja no ho pensa i aleshores ens pot atacar. Jo, per exemple, ara tinc una filla d'1 any, no crec que anar a un safari sigui una bona idea. Primer perquè la Greta, evidentment els animals li encantarien, però potser no acabaria d'entendre què està passant, i sobretot perquè jo crec que el límit és que entenguin i desenvolupin ordres senzilles. Si tu li pots dir al teu fill, filla, ara hem d'estar tranquils i calmats perquè si no podem espantar els animals, o ara ens hem de quedar molt quiets perquè aquest animal, si no, pot ser perillós. Penseu que jo no vaig viure un perill real, més que algun moment concret, com una nit, per exemple, que van venir lleons al campament i tal, però no ho vius. Sí que veus els animals molt a prop i ens va passar el guepard a tocar del nas, però jo no vaig sentir por en cap moment, d'acord? Però sí que és veritat que crec que amb el tema dels nens és important que puguin tenir la maduresa suficient com per entendre què han de fer en cada moment i també que ho puguin gaudir ells. Més coses que em veu preguntar. El tema de dormir al Serengeti. Jo us recomano molt, de veritat. No són tendes de campanya en plan una tenda canadenca i tu doncs allà i has de sortir i pixar fora. No, són unes tendes que estan preparades, són unes tendes bastant grans on hi ha un llit, com una tauleta, i després obres una cremallera i darrere teníem el que era la dutxa, que és com un dipòsit que ells omplen cada nit amb aigua escalfada, i tens un vàter químic. O sigui, per anar a fer les teves necessitats no has de sortir de la tenda. L'únic moment en què sortíem de la tenda era al matí, quan anàvem a sortir per anar a fer el safari, i a l'hora de fer els àpats perquè la tenda menjador està una mica apartada, perquè així on es cuina i on queden les olors de menjar no estigui exactament al lloc on hi ha les tendes on dorm la gent, d'acord? Això ja ho fan ells per seguretat. I fins aquí el tema del safari. Intentaré deixar-vos durant el vídeo bastantes fotos i algun vídeo potser també de la nostra experiència. Jo us recomano molt i si necessiteu qualsevol informació, dieu mira Jaume, tinc aquest dubte sobre el tema dels safaris perquè m'interessaria molt fer-lo, aquí estem per qualsevol cosa, d'acord? Si us ha agradat el vídeo, recordeu deixar el vostre like aquí baix i si teniu dubtes, el que us deia, als comentaris. Ens veiem a la propera. Adeu! El nostre guia ha deixat el cotxe amb el motor engegat perquè només arrenca en baixada. Sí, si ens trobem allà on pujada no podrem marxar. Pànic, pànic! A part, no se li puja la finestreta. Bueno, però aquesta encara, Aquesta sí, l'altra no puja, està trencada, la porta no tanca. I això que ens ha dit a nosaltres que tanguéssim les finestres perquè si no Perquè no entrin micos dintre el cotxe.